Aquesta és la gran aposta, entre cometes, gran aposta, l'aposta de la nostra petita editorial per aquest Sant Jordi. Aleshores, el Jordi Altaserra sí que manifesta, i això us ho dic avui, que en tot l'any, és a dir, no una cosa seguida, estem oberts a venir a presentar el llibre amb ell a les vostres biblioteques. Amb 1.000 espurnes, és a dir, 1.000 pensaments pedagògics. Està molt adreçat a escoles. Jo soc la gestora cultural d'Editorial Fonoll. Editorial Fonoll neix com a projecte editorial a gener del 1997. De donar un servei editorial a la gent que vol publicar petita quantitat de llibres per satisfer el seu interès. La construcció de la nit, que és la guanyadora d'enguany, que ha sigut la primera vegada que guanyadora i finalistes han sigut dones. També que hauria de conèixer més les bibliotecàries, que sou les experts, el que teniu el llibre, els que promocioneu el llibre. Per això dic que he començat una mica de casa al revés. Neix Pagès Editors l'any 1990. En aquest moment estem, aquest que dic 2000, estem a vora 2.300 títols. Nosaltres, el llibre més venut i que tenim un especial carinyo perquè el Lluís va fer l'encàrrec al Francesc Torralba, és l'art de saber escoltar. Ja portem 6 edicions, se n'han venut més de 20.000 exemplars i a part ha estat traduït a 6 idiomes. Garcineu Edicions va néixer a partir d'una petita experiència editorial iniciada l'any 1986 des del Centre d'Estudis del Pallars. A poc a poc hem anat fent i fins a aquest moment portem editats uns 250 llibres. Agrair l'esforç que s'està fent de les biblioteques per completar i posar a l'abast dels usuaris els fons locals els que nosaltres hem posat al nostre gra de sorra. Nosaltres vam començar l'any 92 precisament un grup d'amics ens vam ajuntar per fer la revista Viure els Pirineus a la Seu d'Urgell i va ser arran de la revista que vam anar coneixent el territori, coneixent la gent, coneixent els autors, els col·laboradors. I com veiem des d'allà, com un intel·lectual, com és l'Isidre Donjó, veu el Pirineu, problemes, circumstàncies, coses positives, coses que no canviaria. I aquest l'he vist en bastantes biblioteques per Tàrrega i per